Hola, jo sóc Esno. Avui som 20 de maig de 2025. El divendres vaig veure Thunderbolts un altre cop. És la segona vegada. Fa 2 setmanes vaig veure Pirata Thunderbolts, sí. Després vaig veure Love, Death and Robots. Està xulo. El primer és una cançó. El segon, Mini Encuentros, és de persones petites. De la tercera és persones reals, però el quart, la primera part, a l'últim, està xulo, però aquesta està bé, està bé. El cinquè està bé, és un gat. Gorgolta, el 6, està molt bé, però és curt, però està bé. El Grito de Dinosaurio, Mr. Beast i la 7 està molt guai. La vuitena, tremendo, de dolent, ho sento. I a l'últim, el gat, està xulo, diferent. T'ho recomano 2, 3, 6, 8, 10. El dissabte a la nit vaig veure Eurovision i com pot ser? Què està passant? Scam! Scam? Com pot ser que Israel la segona posició? Per què? Em fa ràbia, però... I un cas a part... Molt guai. Baby lasagna in the right corner. Karia. Està molt guai. És la meva opinió. Algú va posar de màster. És impressionant. I vaig posar... Ok, hòstia, super, és acollonant. I algú va dir... Borde. Està bé, és la seva opinió, però jo vaig respondre felicitats, amic, i emoci. Vaig tenir un entus. Els stickers és més fàcil entendre. I amic va contestar subnormal. I és trist. Em sap greu. Me la suda Pokémon o jo què sé. Me la suda Pokémon TT per passar el rato, pues vale. Per mi és molt important l'altre. Ho sento, però... Que vagi bé i fins una altra. El dijous més. Adéu.